Llengüaferits, aprofitant que és el mes de setembre, us volíem compartir un parell de reflexions. Exacte, perquè 11 de setembre, la Diada Nacional de Catalunya, i és un molt bon moment per recordar que si el català està en la situació en què està, és perquè hi ha hagut 300 anys, 3 segles de prohibicions lingüístiques, persecució, repressió, etc. Aleshores, evidentment, una llengua en aquesta situació no pot estar plenament normalitzada. Per què ho volem dir? Perquè, malgrat que actualment a gran part dels països catalans la llengua sí que té un reconeixement legal prou important, encara continua estant per sota d'altres llengües i això no li permet arribar a normalitzar-se com caldria. I això que passa al català passa amb moltes llengües arreu del món. Al món d'aquestes 6.000 llengües que s'hi parlen, la majoria estan en una situació de minoració i poden desaparèixer. Malauradament, una llengua per normalitzar-se necessita poder al darrere, poder real, efectiu. Per tant, sí, el català, si volem que sigui una llengua plenament normal, necessitaríem un marc legal diferent del que tenim actualment, per dir-ho d'alguna manera. Però, de tota manera, no n'hi ha prou amb el reconeixement legal de les llengües. Falten més coses. Exacte. Dèiem que perquè una llengua arribi a normalitzar-se plenament, i també, lògicament, el català, cal que tingui un reconeixement legal ple, és a dir, que el seu marc jurídic, el poder polític que tingui al darrere, doncs li doni tot el suport i la cobertura que cal. Però que no n'hi havia prou amb el tema legal. Hi ha un altre factor decisiu. Evidentment, perquè una llengua continuï i sigui plenament normal, cal parlar-la, cal fer-la visible. I nosaltres, com a ciutadans lingüístics d'un territori, què hem de fer? Quina és la nostra responsabilitat? Doncs fer servir aquesta llengua. Perquè de vegades, per molta protecció que hi tinguis, doncs la llengua igualment pot estar en un estat de desaparició. Això està passant amb el gaèlic irlandès. Sí que hi ha classes a l'escola, sí que hi ha molta protecció darrere d'aquesta llengua, però al final al carrer l'ús d'aquesta llengua és molt residual. Per tant, gairebé la primera cosa, la més important és continuar parlant en català, mantenir-nos en català, perquè si no se sent el català, deixarà de ser útil, es deixarà de transmetre, ja no s'ensenyarà a l'escola, la gent que arribi de fora no la veurà necessària, etc. Per molta protecció, si no parlem una llengua, doncs es deixarà de fer servir. Exacte. Evidentment que no. I sí que és cert que amb un marc legal molt més favorable això també seria més fàcil, però ja podem començar avui a portar-hi el nostre granet de sorra, que és el que deia la Jess, parlar en català sempre, arreu i amb tothom. La suma dels dos factors poden portar el català a ser una llengua plenament normal. Vinga, som-hi, que això sí que ho podem fer, Llengüaferits! Som-hi! Som-hi! Parla! Vés a parlar! Ai!